Civil. Moltes gràcies, doctor Bruguera. Gràcies per convidar-me avui, per haver-me convidat a aquest projecte, que realment ha estat molt engrescador. I també vull aprofitar per donar les gràcies a tots els que col·laborem i sobretot a algunes persones que són la mà dreta nostra. Sense elles no faríem res, com són la Mercè Vigué o la Sara, que ens ajuden tant a buscar documentació i a tots els problemes que tenim. Bé, la Guerra Civil va tenir una repercussió pràcticament a tots els metges de la seva generació, és a dir, que tots els metges que l'any 36 estaven en actiu i fins i tot els que no havien acabat, per exemple, els que estaven estudiant sisè, doncs es van veure compromesos. De tal manera que, si mirem doncs, tots els que estan a la galeria que són d'aquesta època, tots amb la seva biografia, doncs hi ha un paràgraf o un altre que explica el que els va passar durant la guerra. Si van estar treballant en algun lloc, si van haver de marxar a l'exili, etc. Jo només he fet una mica una petita classificació perquè alguns d'ells doncs, es van veure especialment implicats per diferents situacions. Per exemple, els que van tenir responsabilitats polítiques. N'hi ha alguns, i potser dels més coneguts, doncs, o només per fer una selecció ràpida, doncs, bueno, he agafat el Jaume Aiguader, que havia estat alcalde de Barcelona i que l'any 36 doncs, es veu al front del Comitè Sanitari de Milícies Antifeixistes, que li va permetre doncs, controlar una mica l'enviu de metges junt amb les milícies d'anarquistes i comunistes que van anar al front d'Aragó. I per tant va tenir un paper ell i el seu fill. Van estar en aquest primer moment doncs, molt implicats amb el tema de la distribució dels metges que anaven al front. Després el doctor Francesc Bergós i Ribalta, que va ser, entre altres coses, membre del Consell de Sanitat de Guerra i un dels màxims experts en defensa passiva, i que per cert és una de les darreres biografies que hem incorporat. Jo els recomano, bueno, si tenen curiositat, que entrin, perquè podran llegir un article que el doctor Bergós va escriure l'any 44, ell es va haver d'exiliar a l'Uruguai, em sembla, no? L'Uruguai era. I allà va escriure un article sobre un episodi que ara ha estat una altra vegada d'actualitat, que arrel d'aquesta pel·lícula de Mientras dure la guerra, que és l'enfrontament que va tenir lloc entre el Miguel de Unamuno i el general Millán Estrall a Salamanca el 12 de juliol del 36. No? Allò de viva la muerte i venceréis, però no convenceréis. Doncs el Bergós l'any 44 escriu un article que té interès perquè és d'un republicà exiliat i dona la seva visió del conflicte moral que va tenir l'Unamuno en aquells moments. Tanco parèntesis. I un altre metge que va tenir un paper molt destacat durant la Guerra Civil va ser el Fèlix Martí Ibáñez. És un personatge relativament poc conegut, només diria jo que pels especialistes, que n'hi ha alguns que el coneixen molt bé, que va ser director general de Sanitat i Assistència Social, era un metge anarquista, i va ser, entre altres coses, el principal responsable del decret de l'avortament de desembre del 36. Aquests són personatges que podran veure com a la seva biografia doncs, van tenir un paper molt important durant tota la guerra. I en relació amb el doctor Martí Ibáñez, volia comentar, aprofito aquesta fotografia, per comentar un dels aspectes que val la pena posar en valor de la galeria. I és que nosaltres hem rebut una quantitat enorme, i des d'aquí haig de donar les gràcies, de documentació de moltes famílies. No? Hem de donar les gràcies a les famílies perquè amb molta gent en la ciutat ens han fet arribar molta documentació. I moltes vegades, dins d'aquesta documentació hi ha documents que no solament serveixen per il·lustrar la biografia del familiar, sinó que sorprenentment també ens serveixen per il·lustrar altres personatges. Per exemple, aquesta és una fotografia de la promoció de metges de 1933. I aquí vam identificar aquest senyor aquí, que és el doctor Fèlix Martí Ibáñez. És una fotografia inèdita, no surt en cap de les biografies del doctor Martí Ibáñez, ni s'havia vist mai,
I que ens ha arribat per què? Doncs perquè un altre membre d'aquesta promoció, que és el doctor Rafael Pulido Cuchí, la seva família ens va fer arribar aquesta fotografia. De manera que des d'aquí, gràcies a la doctora Victòria, que està aquí present, perquè, com poden veure, la documentació que ens arriba no solament serveix per un punt concret, sinó que moltes vegades ens ajuda per altres personatges. Després, un altre capítol important són els metges que van patir l'exili. Això va ser una conseqüència terrible de la guerra. I l'exili, doncs hi ha dos exilis. Un primer exili de l'any 36, dels que marxaven, perquè si no segurament els anarquistes doncs, els pelarien, i ha estat poc comentat, poc estudiat, ara comencen a sortir treballs. Bé, el personatge més conegut és el doctor Manuel Corachán, que el 18 de juliol del 36 era conseller de Sanitat, però que va haver de marxar perquè realment el perseguien, entre altres coses perquè l'acusaven de que havia facilitat la fugida de molta gent de dreta. Però el gran gruix de metges catalans que van patir l'exili és el que es produeix al febrer de 1939, que aproximadament doncs, hi ha més de 200. Clar, ja són figures bastant conegudes, però altres potser ja no tant. Ho és molt el doctor Trueta, el Frederic Duran Jordà pel tema de les transfusions de sang, el doctor Rossend Carrasco i Formiguera va ser un personatge d'una gran importància perquè va ser el primer que va utilitzar la insulina a Europa quan va sortir, però que després va haver d'exiliar-se i no va tornar mai més. I després hi ha l'exili interior, els que van patir l'exili interior, és a dir, aquelles persones que no van marxar a l'exili, però es van quedar aquí, però van haver de viure sota unes condicions de precàries, buscant-se la vida, perquè se'ls va prohibir absolutament, doncs, per exemple, la pràctica de la medicina pública. No? Per exemple, el doctor Moisès Brogi, el doctor Francesc Domènech i Alsina o el doctor Francesc Gimeno Vidal. Respecte a aquest últim, doncs un altre tema que també és molt important de destacar tota la feina que hem fet des de la galeria. I una d'aquestes feines que per mi ha sigut molt, molt fructífera és la identificació de moltes fotografies que hem trobat por ahí i que no estaven ni identificades, no se sabia ni on estaven fetes ni qui era el personatge. Doncs un dia buscant a la pàgina de l'Arxiu Nacional de Catalunya, amb la Mercè, doncs vam trobar dins d'un epígraf que deia ferits, buscaven ferits de guerra, deia ferits, i vam trobar tot un reportatge de ferits. I vam veure aquesta fotografia, que no diu qui és el metge ni on està feta. Bueno, nosaltres, la veritat, vam identificar, jo crec que moltes de vostès també sabran qui és el doctor Francesc Gimeno Vidal, passant visita amb un puro, no sé si ho veu amb ell. Però és una fotografia molt important, perquè es veu, entre altres temes, com doncs, la disposició, l'atracció contínua, el mètode Beller, etc. Aquí podríem parlar molt. Per tant, és el doctor Gimeno Vidal i això, i a més, revisant la resta de fotografies del mateix reportatge, doncs ho vam identificar sense cap mena de dubte. Això és l'Institut Pere Mata, a Reus, que va ser hospital de sang durant la Guerra Civil, i això és doncs, entre la segona meitat del 36 o principis del 37, quan ell se'n va anar a la Sabinosa. Per tant, ara, aquesta fotografia, doncs sabem qui és i on està feta. I finalment, perquè no tenim més temps, però un altre capítol molt dur, aquest, és el dels metges que van morir, o sigui, les víctimes de la guerra. Tant víctimes de la violència a la rereguarda, el que podríem dir durant la guerra, i també els que van morir víctimes de la repressió franquista després de la guerra. No? Llavors, en aquests dos capítols, del primer capítol dels assassinats durant la guerra, doncs, tenim una mostra limitada, perquè n'hi ha molts més, n'hi ha molts. Vull dir, actualment penso jo que estem al voltant dels 90. Però jo he posat aquí només per recordar, perquè si els volen consultar, doncs, per exemple, les biografies del doctor Pere Bonada, de Ripoll, escrita pel seu fill, del doctor Rafael de Gullada, que van matar a les costes de Garraf,
el doctor Bartomeu Fabrés, que era un, va ser alcalde de Gavà, i és i ell era l'Esquerra Republicana de Catalunya. És l'únic metge d'esquerres assassinat durant la guerra pels anarquistes. Tots els altres eren, podríem dir, o de dretes o no eren d'esquerres. Però aquest pobre, doncs, per als enfrontaments que hi va haver entre la gent d'esquerra i els anarquistes, doncs, ell el van afusellar. Marià Mullerat, que era el metge d'Arbeca, que està beatificat, recentment ha estat beatificat, i en tenim dos, amb el Pere Tarrés, o el Francesc Santacana, que era de Martorell. I dels executats pel franquisme, doncs tenim gairebé la nòmina completa, faltarien dos, però perquè només va afusellar set, perquè, bueno, perquè, per el que he dit, no? Perquè 200 i pico van marxar, si no, Fèlix Martí Báñez segur que estava a la llista, segur. Doncs bé, tenim les biografies del Rafael Batestini, de Tarragona, del Joan Oliver, de Juneda, del Tomàs Ramon Llamat, que el van matar durant la guerra, al front d'Aragó, del Primitiu Sabater, de Tortosa, o del Santiago Vivancos, de Barcelona. I per acabar, l'última imatge, perquè vegin, doncs, que una mostra, aquestes biografies intentem fer-les, doncs, amb una documentació sòlida, i això ens ha obligat a consultar, doncs, molta documentació, anar a molts arxius, consultar hemeroteques, i hi ha coses que no es poden consultar per internet. Tot el que es pot consultar per internet, doncs, afortunadament ho podem fer amb certa facilitat, però hi ha coses que no. Per exemple, doncs, aquest és el sumari del Consell de Guerra a què va ser sotmès el doctor Tomàs Ramon, un d'aquests que jo he dit que va afusellar el franquisme, i aquest ens va costar molt de trobar aquest sumari fins que vam descobrir que estava al arxiu del Tribunal Militar de Zaragoza, i allà, doncs, vam anar a consultar-lo el dia que el jutge militar ens va dir que podíem anar-lo a consultar. I res més, moltes gràcies.